Vaig llegir una notícia que parlava sobre el síndrome de fatiga crònica. Els símptomes que explicaven eren els meus. Vaig buscar més informació i quan ho vaig tenir clar vaig anar a la meva metgessa capçalera i li vaig dir que creia que tenia la malaltia. Jo estava treballant a l'escola, soc mestra, i em vaig enfonsar un dia. Vaig arribar i no sabia el que tenia. Em feia mal tot, estava molt cansada, era incapaç de corregir els exàmens, era un desastre. De com jo era, a com el que em sentia en aquell moment, era totalment fora d'òrbita. Ella em va derivar aquí a l'unitat de síndrome de fatiga crònica de l'Hospital Clínic, que és la que em toca per zona, i els especialistes van confirmar el diagnòstic. Molt sorpresa. En primer lloc perquè no sabia de què anava. Quan em va dir que tenia segurament fibromiàlgia i fatiga crònica, vaig pensar, i això què és? Era una paraula que no l'havia sentit mai. Quan portes anys anant de metge en metge, quan finalment pots posar-li nom a allò que t'està passant, et sents molt alleugerit. Però quan fas cerques per internet i veus l'abast de la malaltia i el futur que t'espera, més aviat t'espantes. I aleshores vaig fer d'investigar. I a través de diccionaris i de l'internet i anar buscant, vaig anar averiguant què era la malaltia. Jo vaig tenir la sort de trobar una associació de malalts a prop de casa meva, on em van ensenyar a conviure amb la malaltia, i la gent que hi havia eren com jo, els hi passaven el mateix que a mi, i em van transmetre les eines per tirar endavant. Ara estic bé perquè estic passant una temporada bastant bona. Amb molts d'ànims de fer moltes coses, estic molt liada, estic posada en molts llocs, potser masses, però és una manera de poder lluitar amb el que jo tinc i pensar que no m'està vencent a mi, sinó que jo l'estic vencent amb ella. S'ha de dir d'entrada que jo tinc un grau baix d'afectació, jo tinc un grau 2 sobre 4. En el meu cas, acceptar i adaptar-me a la malaltia va ser bàsic. Amb el temps he après a escoltar el meu cos, a tenir-ne cura, a saber quins són els meus límits, a saber què em va bé i què no, què em fa mal i què no, i a treure el millor partit del dia a dia a pesar de les meves limitacions. Entenc que des de fora pugui semblar que estic molt més bé, però en realitat he après a viure amb la malaltia, que no és fàcil. En primer lloc, que assumeixi el que té. Que sàpiga que la vida que havia portat abans no la tornarà a portar. Que si era una persona molt activa, això se li ha acabat, perquè el seu cos no li respondrà. Llavors ha d'assumir que si només pot fer 10, no podràs fer 100. I assumir que són 10 i prou. I acceptar aquesta mena d'activitat que tindrà a partir d'ara. Tant familiar, com social, com laboral, en tots els aspectes. La teva vida fa un tomb molt important, molt important.